Companys, companyes, amics i amigues, molt bon dia a totes i a tots. He de dir-vos que avui no puc estar amb tots vosaltres en cos, com realment m'haguera agradat, encara que sí, estic en ànima, degut a que raons inherents al meu càrrec no m'ho permeten. Tinc que dir-vos que inaugurem la Fireta de Sant Antoni al meu poble al mateix temps que és l'acte de les primàries i per aquest motiu no puc estar en companyia de tots vosaltres. Aprofite l'ocasió per a convidar-vos a totes i a tots a la Fireta de Sant Antoni de Muro, que, com molt bé diuen els meus companys, cada any és millor i perquè de segur que en gaudireu i no se'n penedireu de passar una molt bona estoneta en companyia dels veïns i veïnes de la nostra població. A més, també vull donar-vos l'enhorabona a totes i a tots els candidats i candidates que es presenteu per la coalició Compromís a les primàries. Crec que, com molt bé dia Albert Einstein, este món no serà destruït per aquells que fan el mal, sinó per tots aquells que es queden quiets mirant sense fer absolutament res. Per això, crec que el tema de la participació és importantíssim. Per a transformar aquesta societat, tots hem de ser actors i actrius del dia a dia de tot allò que anem fent, del lloc on estiguem. Per tant, és important que tots s'impliquem en el projecte Compromís, que independentment del que puga passar el dia 31, hem de seguir tots treballant per aquest projecte, perquè és un projecte de present i és un projecte de futur per a transformar la nostra societat al País Valencià. I hem de tenir clara una cosa, el nostre objectiu sempre ha de ser la transformació d'aquesta societat, conforme deia abans, des de les persones, el seu benestar i, bàsicament, la cura del nostre territori. I això no és gaire fàcil. Això ho hem de fer entre moltíssima gent i amb una implicació de treball continu i del dia a dia per part de totes i tots. Però, a més, ho hem de fer des dels valors. Hem de construir una nova societat amb valors potents, valors com la transparència, valors com la participació, la solidaritat, la justícia social, la sostenibilitat. Valors que, en definitiva, ens porten a la decència i dignitat de l'ésser humà. I això ho podem fer possible a partir del dia 25 de maig. És evident, i ho hem de dir així a la societat, que el dia 25-26 no haurem arreglat encara res, però sí hem de començar a visualitzar tot allò que nosaltres volem dur endavant. A partir del dia 25 hem de planificar i hem de planificar a curt, a mitjà i a llarg termini quin és el projecte que volem de país. Però, a més, hem de prioritzar. Hem de prioritzar en sanitat, en educació, en ocupació, en dependència, en serveis socials i en altres aspectes que beneficien a les persones per a aconseguir aquesta felicitat tan desitjada per tots nosaltres. Aleshores, tenim una tasca molt important a desenvolupar i, a més, projectes importantíssims. Tots sabem que el sistema ens condueix a unes desigualtats impressionants, a provocar uns greuges comparatius entre la gent que són molt difícils de revertir i hem de buscar equilibris i equitat. I això ho tenim que fer amb un pla de xoc importantíssim contra la desigualtat. És una tasca que no pot deixar-se de costat. Hem d'intentar buscar, com he dit abans, aquests equilibris que conduïsquen a la felicitat del dia a dia de les persones. I ja, per acabar, m'agradaria comentar-vos que tot això ho hem de fer
des de la cooperació, des de la col·laboració, des del treball en equip, pensant sempre que hem de comptar en totes i cadascuna de les persones del nostre territori. Hem de saber escoltar. Hem de saber que totes i cadascuna de les necessitats que ens demana la gent les hem de fer recíproques i les hem de fer possibles. Això que nosaltres anomenem política de dalt cap a baix, hem de fer possible que siga política també de dalt cap a baix. Sols d'eixa manera farem creïble el nostre projecte. Sols d'eixa manera farem realitat tots els nostres somnis compartits. I m'agradaria acabar en un conte, si em permeteu, concretament en una tribu africana que es va assomar un antropòleg occidental, es va proposar un joc a tots els xiquets i xiquetes i els va dir que anava a deixar una cistella plena de fruites en un arbre i a la de 3, el primer que arribara podia aconseguir tota la cistella i se la podia menjar ells sols. L'antropòleg va comptar 3 i a la de 3 tots els xiquets es van agafar de la mà, van anar junts, van agafar la cistella, es van assentar en un rogle i van a començar a gaudir de les fruites que tenia la cistella. Aleshores, l'antropòleg, per supost occidental, va preguntar al xiquet més gran per què havien fet això. Aleshores, el xiquet més gran va contestar Ubuntu, que en definitiva vol dir que si un haguera guanyat, la resta de gent no haguera sigut feliç. I el més important és aconseguir la felicitat. Única i exclusivament em queda dir-vos que hem de treballar amb aquest objectiu, hem de treballar en companyia de tota la gent i per això et demane el teu suport per a poder encapçalar la llista de compromís a la circumscripció d'Alacant. Ja, com em coneixeu, soc Rafa Climent i espero comptar amb el vostre suport.